siguen dòcils. Hem de partir d'aquesta obvietat. Bon vespre, som els Germán Martorell, Manel i en Pere, molt contents i emocionats de ser aquí. Ara fa 10 anys, tal dia com un acte com el d'avui, ja vàrem venir, va ser molt emocionant per nosaltres, vàrem cantar la cançó No ens fareu callar, dir-vos que avui la tornarem a cantar, és un tema que està amb més vida que mai, és feta del nostre estimat Toni Roig, un amic, un músic, company d'escenari i sobretot company de vivències i d'entendre la música i la cultura. Com que hem vengut nedant, perquè som molt ecològics, i res, per d'haver passat un tiro ja hem trobat en Biel, i hem dit, podries venir a cantar amb nosaltres? I per mi que ha dit que sí, perquè ell també nedava, mallorquins sempre nedam, per d'haver un tiró, tot anem allà mateix. I visca els països catalans i visca la Unió, que no mos separin. Au. M'han dit que en Biel li toca després, així és que... O no? Tornaràs? Sí, sí. Au, idò. Caureu com fruita madura, i sou de Satanàs, heu destrossat la natura, la història vos jutjarà, anunci de cant de civil, el cel roig vos castigarà, cremareu en eterna foguera, no ens fareu callar, malgrat encegueu la vida, no ens fareu callar, malgrat encegueu la vida. O ens recobrem en la nostra unitat, o serem destruïts com a poble. O ara, o mai. Bé, quan venia he trobat aquests dos germans i he dit, jo fa més de 5 o 6 anys que no he nedat. Vull dir, perquè sabeu que és viure al centre de Mallorca, no veure la mà, eh? Bé, fa molts anys vàrem tenir una lluita, aquí també, sobre quina era la nostra identitat i sobretot la nostra senyera. I un glosador va fer el darrer versos d'aquesta cançó. La resta ja l'entendreu, és collita pròpia, i es diu que té aquesta terra nostra. Hi havia una porrassa que congriava una obor, tan alt com es puy major, i gruixat no era massa, i tenia una rabassa com el castell de l'Aró. Sempre hi ha un pensador que el país li ve de gana, que als joves els ensenya l'antiga i vella cançó. Cantes ara com abans, perquè això ja ve d'enrere, només hi ha una senyera pel països catalans. Cantes ara com abans, perquè això
això ja ve d'enrere, només hi ha una senyera, els Països Catalans. No tinc altra autoritat que aquesta, la d'haver-me apassionat fins a l'obsessió per la vida i el destí del meu poble. Potser és l'única passió noble que reconec en mi.